Miguel, ¿qué paso yo allí? Passa, ¿Qué paso yo? Sí, el medio. On? El mig. No, però espera que farem la foto. Este es más alto que yo también. Un poquillo, ¿no? Bueno, ¿Sabes que le ha dado Miguel ETC pequeño? sí, sí, ya. Venga, va. ¿La batería o qué? Y yo me voy a sacar la foto, ¿eh? ¿Cómo las haces tú? M'estic sent xungo, eh? Sí, que chulo, sí. Bueno, avui el Futbol Club Benavent presenta la seva tercera incorporació, que és el jugador Joel Roca, jugador que la secretaria tècnica del club coneixia perfectament, li portava un seguiment els últims anys, i creiem que enguany és un moment on creiem que podem donar una oportunitat a aquest jugador i mantenir o continuar amb la filosofia d'anar incorporant jugadors contrastats amb jugadors amb projecció i amb il·lusió. Esperem que l'any que ve en aquest temps hagi sigut un fitxatge rentable pel Benavent. Jo primer que tot volia donar gràcies sobretot al Miguel i al president per donar-me aquesta oportunitat de poder estar aquí i afrontar aquest repte amb molta il·lusió, amb moltes ganes de poder demostrar que puc jugar aquí, que puc demostrar que valgo per estar a aquest club, un club que considero molt gran, si no el millor de la província, un dels millors, i molt content, la veritat, de poder estar aquí. Bueno, com vam dir des del primer dia, nosaltres tenim una plantilla de la que hem renovat a una gran part de jugadors i l'únic que estem fent és intentar reforçar aquests espais que queden lliures. Amb l'Isma i amb el Padronès hem aportat molta experiència i sobretot, com ja he dit, moltes ganes perquè ells tenen una motivació impressionant per estar aquí. I amb el tema del Joel, un jugador amb 22 anys que ha fet 18 gols la temporada passada i creiem que aquesta pot ser una temporada molt bona per ell, sense cap pressió, perquè ja ha d'aprofitar l'oportunitat que tindrà, segur, i aprendre de jugadors que ja tenen molta experiència i que han fet coses en categories superiors i sobretot ajudar a cobrir les expectatives que tenim.